Si hi ha alguna pregunta ara... Jo li demano a la República Catalana si m'interessen tres coses. La primera, transparència, per fer, per tindre control polític. La segona, pel benestar, l'atur, tot això, i especialment per les dones, pels joves. La renta bàsica universal i incondicional. Això em sembla que hauria d'estar nomenat sempre. I com a participació, a mi m'agradaria que es parlés de l'últim referèndum. O sigui, quan s'hagin de prendre decisions, aquests polítics que diem que continuarem nomenant per 4 anys o 5 anys, serà revocable o no serà revocable, però que quan hi hagi coses importants, preguntin a la ciutadania. Jo penso que són coses que per moltes ja surten en aquest llibre, eh? O sigui, transparència, el benestar, la renda bàsica, que ho han sortit explícitament en aquest llibre, aquest llibret. I després també el multireferèndum s'ha d'aparèixer explícitament, però se n'ha parlat. Aquí és un problema, hi haurà un problema a mitjà termini, eh? Ara no el tenim de manera immediata, que és com es fa el procés constituent, no? Aleshores, hi ha gent que, insistim més en que ha de ser un procés participatiu, i hi ha uns altres que sembla que volen una cosa més dirigida des de dalt. Bueno, això ens haurem de barallar aquí, o sigui, per força. No trencarem la unitat, però veurem quina majoria s'imposa, que guanya en aquest procés. Si el procés és un procés dirigit des de dalt, se farà llufa, diguem, no serà el que voldríem, no? Perquè algunes coses d'aquestes que has proposat, podria ser que tinguessin més diputats per passar. Perquè la renda bàsica està molt a punt de passar, perquè és la que s'ha debatut fins i tot al Parlament, o alguna proposta semblant, o sigui que el Parlament actual, o sigui que en moment de canvi, o sigui que la majoria d'aquests principis generals crec que són molt assolibles, però hem de vigilar, o sigui, per això com més ens assistirem, més podrem vigilar aquest cas, que hi hagi uns quants que ho maneguin, perquè sempre és normal que cada ideologia porti el seu camp, no? Doncs jo estic totalment d'acord, no sé si no ho veus. Dicant una hipotètica independència, què passaria amb els corruptes de Jordi Pujol i companyia? Seria contra Guava i Borrón, vull dir, se'ls perdonaria tot, o què passaria? No sé, no hi he pensat en aquest, però bueno, no ho sé, jo penso que els processos s'han de continuar, no vol dir... Normalment, quan hi ha un canvi d'aquests, no és el moment de cremar tots els expedients, no? Simplement s'han de continuar els processos aquests, i més ben fets, perquè ara només hi ha una llista que sembla que va cap allò, cap al mateix lloc, no? Vull dir que s'ha d'ampliar la llista. L'única llàstima que en sap de mi, de tot això, és que tots els corruptes de fora de Catalunya, de moment no hi podrem entrar, fora que féssim alguna aliança amb algun grup d'allà i alguna intervenció. Però l'únic és això, el nostre terreny, penso que la idea de tothom és que sense pietat s'ha d'anar a fons, això, perquè si no, començar un país amb tota la porqueria a dintre no es pot començar, s'ha de fer net, s'ha de fer net del tot, eh? Això sí que estem molt clar. N'hi ha cap més pregunta? Només és que quan pensem en això de qui diu sí o qui diu no, penso que els que diuen no molt és que tenen por. Perquè és molt fàcil anar a una manifestació o... Això és molt fàcil. Quan fas una estona un dia i ja està. Però si després comences a pensar què passarà amb els bancs, amb el primer compte, amb els primers dies que passi això, la gent té por, perquè això està tot que no ho sabem. Vull dir que no serà fàcil, no serà, no ho sabem, i no serà fàcil. Hi haurà problemes, jo què sé, amb el subministrament del menjar, jo què sé, amb coses d'aquestes pensem. I això és el que la gent té por. Hi ha molt de les pensions que ens diuen sempre, sinó que amb moltes altres coses hi haurà. I això és una cosa que és molt difícil de... Sí, sí, sí. Perquè realment es diu, pren risc. Això és l'únic que... ...de mi,
és, vull dir, jo soc a favor de la independència, però és pren risc, però hi ha molta gent que no ho vol fer. Sí, sí, sí. Bueno, ja està bé ara, o fan prou bé. Com més gent siguem, menys patirem, diguem, no? Sí. Jo quan vaig veure el moviment aquest del partit de l'any 2006, que anava creixent, esclar, dic, ara repartiran una mica més, no? Perquè abans sempre ens tocava a pocs, no? Per sort no han començat encara la repressió, no? Però com més siguem, més ens en sortirem, més això, i més units sí que hi ha un cert risc. Jo no, crec que justament no és tant com diuen, eh? Perquè si s'estudien els processos d'independència que hi ha hagut a Europa, als països bàltics i a Eslovènia, ha sigut més, és més una temença que no pas un risc real, no? No. Perquè es fa, què han de fer els bancs? Què passarà? No crec que puguin treballar els bancs d'estat. No ho sé, però vull dir que són un munt de coses d'aquestes petites... És que ara, per exemple, la Caixa, segons quines relacions fa, està perdent clients també, o sigui, també corren un risc si són massa espanyolistes, també, és clar, és que tothom corre risc aquí. Però vull dir que, per exemple, inclús per Endesa, com ens donen l'electricitat, hi ha un munt de coses petitetes grosses, eh?, de la gent, que són les coses que estan prenent el risc. I això, potser el que s'hauria d'explicar, sí, de, no sé, en aquests països que hi ha hagut una independència, sí, que expliquessin què van passar els primers dies, sí, que s'expliqués això, van tenir l'independència, què va passar? Que no van poder anar al banc els primers dies, no sé, com... No tinc informació d'això. Doncs pues això és una... Sí, simplement, l'única informació que tinc és el que és de la Tònia, que quan eren independents, em sembla que va anar el Vicent Partal, va anar a Letònia, em sembla que era a visitar el país quan hi era independència, i l'únic que es va trobar quan va baixar l'avió era un del KGB, o sigui, de la policia russa allà a l'avió. I dic, ostres, què ha passat, no? Però quan va sortir, i ja estava sortint de l'aeroport, va trobar allà una tauleta amb una gent que deien que era el govern de Letònia, i va haver de segellar un paper. O sigui que hi va un moment que hi haurà de tot, hi haurà un guàrdia civil que dirà que mana, i al darrere hi haurà un altre que dirà, no, que mana, no sóc jo. Però això, el subministrament, no crec, perquè és que s'hi juguen bastant també el negoci ells. Així com, hi ha una sèrie d'empreses que l'estabilitat també la afavoreixen, o sigui, que ells miraran que aquesta transició no els perjudiqui. Jo crec que no passarà res d'això, eh? Que no hi haurà ni un dia d'incertesa en aquest nivell de subministraments. Per exemple, hi ha hagut gent que ha volgut fer el boicot a alguns productes catalans a Castella i tampoc ni se n'han sortit d'això. O sigui, els interessos de consum de vegades són més forts que les ideologies, eh? Vull dir que no. Jo només volia afegir una cosa a la pregunta que feies tu. Jo penso que sí que hi ha gent que té aquesta incertesa, no? I hi ha gent que té por, i hem de pensar que a l'altra banda de l'escenari tenim un estat fort, tenim l'OTAN, tenim un capitalisme ferotge, tenim molts elements en contra, eh? I això intentaran fer, buscar la nostra divisió, buscar la nostra por, buscar tot això perquè nosaltres ens afablim. Això és el que intentaran. Ara bé, aquestes empreses, com deies tu, la majoria són empreses privades que el que volen són clients. I els clients els seguiran tenint igual. Si nosaltres paguem, seguiran igual. Dels països europeus que s'han independitzat, del país que tenia al costat, no n'hi ha ni un que hagi volgut tornar a l'antiga situació amb la colònia amb el país amb el qual estava sotmès. I dels països llatinoamericans que tots pertanyien a Espanya, mira que ho han passat punyetero, eh? Perquè he estat a bastants llocs d'aquests i ho han passat molt malament. Però no n'hi ha ni un que hagi demanat mai més que vulgui tornar a Espanya. Llavors, clar, si tots aquests se n'han deslligat i tots aquests se n'han sortit, doncs nosaltres encara més, no? Entenc la teva pregunta, però vull dir, penso que queda contestat una mica amb això, no? Cap país, ni Lituània, ni Letònia, ni cap d'aquests ha volgut tornar a l'antiga metròpoli, ni cap país que ha estat amb Espanya, sotmès per Espanya, ha volgut tornar a Espanya. I tot i haver-ho passat molt malament. I el que té al començament, moltes d'aquestes empreses el que volen és una clientela que pagui i ja està. Mira, cada vegada sentim que hi ha més empreses estrangeres que venen a Catalunya, no els hi fa cap mena de por pensar que algun dia podem ser un país independent, no? Tant els xinesos com gent adinerada d'altres llocs no té cap problema per venir a Estats Units. Ara sí que Espanya, doncs, aprofundirà en això de dir que ens fotran fora d'Europa, que sortirem del sistema solar, jo què sé, que sortirem de tot arreu. Però, bueno, això forma part de la seva propaganda, de les seves mentides i de la seva
a la seva guerra psicològica, com deia abans el Carles, no? Que ens estan intentant sotmetre, i clar, saben que hi ha molta població que no domina massa informació, i llavors, doncs, clar, amb aquest no domini d'informació, ells colen qualsevol bestiesa i la cosa va per aquí. Però això ho hem de superar, eh? Tenint en compte que el que tenim davant és molt fort, eh? Vull dir, no serà fàcil, no serà gens fàcil. Però amb la convicció i amb aquest de gent que som i amb la necessitat que ja tenim gairebé psicològica, mireu, jo vull independència per deixar de fer independentista. Estic fins a la fer independentista i de penjar estelades i d'anar amb manifestacions i performances i tot això. Vull que s'acabi ja d'una vegada, perquè no vull fer més això, eh? Vull ser una persona d'un país normal i natural, i llavors ja tindrem la guerra que haguem de tindre entre els partits o la gent que estem aquí, però vull dir, no vull tindre més guerres en països estrangers i la meva identitat cada vegada més desdibuixada i cada vegada més problemes. Llavors, vull dir, penso que ja ho necessitem, fins i tot els catalans ja ho necessitem per una cosa d'estat mental. Bueno, ja volem una tranquil·litat, tenim el nostre país i amb aquest país que tindrem, penso que podrem ajudar i enfortir i ser molt amics del que podríem anomenar els països castellans. Jo penso que necessiten una revolució històrica que no en fem mai. El país pot ser Castella, pot ser Extremadura, pot ser totes aquestes zones que han tingut un caciquisme horrible, eh? I una burgesia desgraciada i degenerada que ha expulsat els seus propis territoris, de la seva gent, d'Andalusia, ens han fet ser guàrdies civils al País Basc, ens han fet 40.000 putrades, eh? Aquesta gent necessita fer un canvi, necessita, i nosaltres, si ens independitzem, els podrem ajudar més que no passi seguint sotmesos amb ells. Llavors penso que això també els beneficiaria, si entenem que la identitat castellana és una identitat i que els països catalans poden ser molt amics i agermanats amb els països castellans, però d'una manera voluntària i de veïnatge, no de submissió. No, no m'ho entès. Jo no crec, jo entenc el que dius, que a la llarga ens en sortirem, això ho crec. Però per dir la por és el primer mes. El primer mes! Què serà? Però primer mes, mira. Però jo crec que... Una mica és això, que potser s'hauria de buscar en aquests països. Què ha passat el primer mes? Jo suposo que això... Sí, jo suposo que això és una cosa que li toca al qui estigui del govern de torn. I penso que això d'alguna manera s'ha d'estar buscant, o ja s'està buscant. Jo penso que la política del Mas Collell i no sé què, i les relacions internacionals que faran, d'alguna manera estan buscant això. El que passa que tampoc ho poden explicar exactament què passa, perquè com nosaltres tampoc sabem exactament aquí si hi ha gent del CNI o de la policia, no sé què, no ho sabem. Llavors a vegades veiem que qualsevol informació, qualsevol cosa que es dona, doncs al cap de dos dies és utilitzada de males maneres. Suposo que el govern o la majoria independentista que hi ha al Parlament, si això ho estan organitzant, que suposo que ho deuen estar organitzant, no ho explicaran. Si quan ens hi trobem, doncs farem el que hàgim de fer, però jo penso sincerament que no passarà gran cosa. A part que puguin reprimir o puguin detenir una quanta gent d'aquí fins al moment de la independència, a part d'això no crec que passi gaire cosa. Digues. A veure, jo quan em regassa amb la part de la intendència, no? De que ens entendran, que ens entendran, penso que no, que com un dia, fora, com res, no el ven, i potser és allò que ve, des de tot l'estat espanyol, ni que per tant, que diuen en castellà, perquè les normes com en català, que por. A mi el que tinc una certa fixació és la resposta del que diem al govern. No me'n fio, és que no me'n fio. Jo veig que l'Estatut, la Constitució Europea, perquè és que ens van prometre l'estat de les nacions, per exemple, no? O les pobles. I bueno, semblava que a Catalunya, bueno, ens ocupàvem els reis, aquí anem. S'ha de passar 25 anys o 30. Llavors, una mica ha hagut de fer més poes aquesta resposta. La d'aquí ja vam dir que poc que ens trobarem, farem, no? Si hem de ficar sobre temps, doncs també ficarem. Però la resposta de l'ús que ens deixi, que sí que és tan molt bé que doncs que cada dia ens sents per la televisió, no sé si ens enganya, que venen amb les noves, no? I a més, amb dos pares, l'última no sé si ens va fer davant, però una mica, ara no ho sé, si veiem de la taula com tenim els discursos, no? Jo penso que la resposta europea serà com els països que s'han anat independitzant d'Europa, que no passa res. És a dir, mentre no generis un conflicte, i si genera més conflicte la marxada d'ara d'Anglaterra,
per a la independència de Catalunya. Llavors, mentre no generem conflictes amb aquest nivell i nosaltres paguem el que devem a fora i Catalunya està disposada, em sembla a mi, a assumir la part del deute que li toca i no sé què amb els països estrangers, aquests països de fora estan basats en el capitalisme més feroge i dominen 25 empreses. Si tu amb aquestes empreses dius que pagaràs, no pateixi, ja faran plaços i faran el que sigui. Però el poden fer és barallar-se amb tu. Si a mi em deu diners, el que més m'interessa és que el posin a la presó. No, que jo pago, posin a la presó. No, jo vull que estigui a la presó. Jo vull que treballi i pagui. I això a nivell meu és a nivell de grans empreses, si ho funciona així. Jo no crec que... A veure, les amenaces hi seran, que si Europa, que si no sé què, que si... Tot això hi serà, però això en el fons és una barbolera, vull dir, Europa no vindrà a combatre al costat d'Espanya contra nostre, no ho farà, perquè no ni li interessa, i Espanya també li interessa estar bé amb nosaltres, els països castellans, perquè som la connexió amb Europa, la connexió geogràfica, és a dir, que segons quines rocades tampoc les poden pensar ni dir ni fer, eh? Ara, clar, abans de deixar-nos marxar, o abans de que marxem, doncs posaran totes les impediments, i a l'últim minut vindran amb un taló, amb un talonari, a veure què volem, per quedar-nos, això hi hem de comptar, i que aquella gent d'aquí que aquest minut final no falli, dient, no, mira, el taló en blanc, no, ni taló ni res. Jo no vull, jo no plantejo el tema de la independència com viure jo millor econòmicament, jo m'ho plantejo com una cosa de dignitat, potser viuré pitjor, o potser tindré menys diners, però aquest no és el problema. El problema és que amb els meus diners poder fer el que em sembli, i poder fer el que em sembli amb la meva gent, i no haver de compartir tantes coses amb gent que en principi allò que crec és per anar contra meu. No sé si t'he contestat, però... Europa, Europa mai deixarà fora un país ric que paga. I jo sempre poso molt pitjor. I si Europa ens deix fora, doncs mira, serem més independents. Perquè jo dic que no vull ser independent. Jo vull deixar de ser esclau de Madrid. Però si ens quedem dins d'Europa, a Brussel·les ens manarà les lleis o els fets. O sigui, si ens deixen fora, nosaltres el pitjor, què serem? Doncs com Suïssa, com Noruega, com aquests països que estan fora. Però no vull cosa que està per comú. Va, de vull cosa no s'ho cregui. No, que està part d'Europa, no. No. Aquí a Tarragona Vell tenim totes les empreses alemanes que els interessa continuar i venem cotxes i tot el que... Bé, una mica... És allò, no? Perquè als anys 40 van confiar en el món d'Europa per no sé què i no sé què no va entrar. Per tant, hi ha de treure el franco d'Espanya i no va entrar. I una mica d'aquesta situació que va ser... Bueno, és que nosaltres a Europa no li devem res, eh? Aquesta cosa de pensar a Europa, a Europa no li devem res, es van deixar en Franco 40 anys i fins que es va morir no van moure ni un dit. I en el temps de la guerra ja sabeu que van retenir armament a l'altra banda de la frontera, vull dir, mil cutrans, no els hi deuen res. I no hem de confiar en massa cosa, però tampoc penso jo que es posaran al bando espanyol i arribar. No, això no ho crec. El dia que declarem la independència, no tot el món, no se n'entregarà tot el món, però si des de Madrid deixen a Catalunya a les fosques, llavors s'enterrarà tot el món. Ojalà ho fessin, que tinguem una propaganda bestial. I jo no crec que siguin capaços, crec que ho poden fer. Però jo crec que quan acabem l'independència, deixem tota Catalunya la fessin. Que llavors tot el món se n'entén. I és el que ens interessaria fer això. Això de deixar-nos a les fosques és molt improbable, perquè això seria com provocar una vaga general del 100% de participació, perquè s'aturaria tota l'economia. A part, aquí al costat tenim la petroquímica, que si la deixa sense llum, igual pot tardar 3 mesos en tornar a arrencar. O sigui, que seria unes pèrdues econòmiques fora de sèrie. O sigui, l'última cosa que hem de patir és que tallin la llum. Pels costos que tindria per ell. Mireu, jo... Una mica m'heu pres la paraula d'altres dos i una mica era el que volia dir, jo també era això. I mireu, jo soc pagès, anant-nos a casa a fer morta, anem a vendre al mercat i fem ballanes i olives i anem a vendre la cooperativa. Jo crec que els companys de viatge nostres, precisament, són uns treballadors i uns empresaris espanyols. I n'estic convençut. Vosaltres creieu que els mercats quedaran desabastits?
No, no quedaran dos a l'estiu. La cosa que hi ha, creieu que es quedaran sense l'electre, l'electre dalt a les línies d'alta tensió no suporta, va, ha de baixar cap a casa nostra. Les empreses han de continuar facturant. Clar. Ja se n'encuidaran els empresaris espanyols que pugen camions de cindris i tomàquets que van cap a Europa, que no surti cap tanc aquí a Catalunya i que nosaltres no els hi puguem comprar. Avui dia el que mana és el caler, per sort o per desgràcia, el que mana és el caler. I vosaltres aneu a veure el senyor Pasqual, aneu a veure molts empresaris aquests, que els seus camions cruzen per casa nostra i van cap a Europa, i quan vegin que aquí hi ha tants i que nosaltres us hi fem boicot i que aquesta gent no vengui, s'acaben de seguida els tancs al carrer. No es poden treure els tancs al carrer. No pot passar res, no es pot militaritzar això. Perquè si no Europa mateix no compraria. I els mercats, ni el cas, no es desabastirà. Perquè penseu una cosa, el dia que es declari la independència, a les 9 del matí me'n vaig a la plaça del Prim amb l'estelada. Però a les 4 he d'anar al mercat, i me'n vaig a fer un cos i me'n vaig cap al mercat. Perquè tothom ha de dir el pastissel endavant en farà pa i tothom, i els mestres aniran al col·legi. I la vida continua. Si hi haurà alguna cosa diferent, potser aquella setmana es fotrà una ampolla de caixes de cabra. Però la vida continua i això és així. No n'hem de tindre tanta de por, perquè les empreses, els que són pagesos i tothom, ha de continuar venent. Nosaltres les coses les hem de vendre i s'han de collir i s'han de portar al mercat. I les fàbriques, com dèieu vosaltres, necessiten l'electre per continuar produint cotxes, perquè si no els alemanys mateixos us trucaran, us vindran o traieu els tancs del carrer, us fotrem un cop de garrot, nantros o vosaltres, no els catalans, nantros els fotrem un cop de garrot, i això és així. Però escolta, per què aquests empresaris que estan tan interessats i que tot funcioni perquè prenés la pena, no han aconseguit que el corredor del Mediterrani es faci perquè ells són els primers interessats que venen des del sud? Perquè és un club. Perquè ja et parlo dels empresaris, no et parlo dels polítics. No, jo parlo d'empresaris, perquè l'empresa, els empresaris poden fer molta força. Sí, però els polítics de Madrid són els que tenen els calés. Però ja et dic que quan els empresaris... Els empresaris els donen diners als polítics. Sí, però és un problema polític per mi. Però jo el que et dic és que quan els empresaris d'Andalusia o d'Extremadura els seus camions arribin aquí i vegin que hi ha tants al carrer i que no poden passar, seran ells mateixos qui trucaran perquè l'exèrcit se'n torni cap a casa. És així. No hi ha ningú, no hi ha cap ningú que es porti cap a qualsevol lloc o que vagi a un mercat que vulgui que hi hagi raons. Ningú. I el senyor Peixa que fa l'electre tampoc no en voldrà raons, perquè les factures s'han de pagar sin altres. Si hi ha altra pregunta més, si cal fer preguntes. Que el plantejament al revés. S'ha parlat de a veure que, quina classe de vocals ens pot fer l'estat espanyol per el procés independentista i les dificultats que trobarem. Això ho voldria girar. Què ens pot passar si el nostre procés fracassa? Quin futur ens espera? Sobre l'imperi de l'estat espanyol, quines putades podem esperar? Això ho voldria, què en penseu? Això ja és un exercici de masoquisme, no, això? Bueno, pitjor que ho he passat jo sol, però, o sigui que, jo per mi el futur és gloriós sempre, no? O sigui que, no ho sabem, però vull dir, si tens una gent organitzada, jo crec que un dia o altre farem com a Escòcia, tornarem a votar una altra vegada i ja està. No veig que hi hagi cap més qüestió a afegir. Això de la venjança i tot això no crec que entri en aquests plans, no ho sé. Si manen i guanyen, tenen més gent, doncs haurem de continuar lluitant. Però encara pràcticament han començat, ni les putades que ens estan fotent. Hi ha gent més endavant que fracassem estrepitosament. Doncs ja reconeixem la dota i anem a un recull abans de les ferides, no? Això és el que he dit que l'havien de fer avui, però bé, en tot cas. Fan més putades també hi ha contra d'ells, perquè cobraran això que es diu del segon referèndum. En quant a les pensions, això que dieu, internacionalment no tenen l'obligació de pagar les pensions. Si tu estàs treballant i cotitzant per un estat, segurem gent que ens ha treballat a Alemanya i cobren de l'Alemanya. Això no és una cosa.
que em sembla que un acord internacional és una obligació de tot. Doncs parlem el sou de la gent actual. No depèn de l'estat. Són respostes, són preguntes que la gent fa i respostes que han de ser. Jo penso que, això que dieu, té més por l'estat espanyol de perdre'ns a nosaltres com a colònia que no nosaltres de com organitzarem l'economia si el primer mes hi haurà una certa disbauxa. Pot ser que sigui el primer mes, que la cosa no acabi de funcionar, però penso que és una cosa que s'està més o menys organitzant. I com deies tu, de què ens passarà si l'Estat, home, l'Estat no contemplem això, és a dir, estem en un procés, i ara és quan hem sigut més gent a la història defensant aquest procés, però hem de créixer més, i per això jo feia al començament una crida a que la gent d'esquerres hem d'estar just a la frontera on hi ha la gent que no veu encara amb simpatia l'independència, és a dir, és molt fàcil anar amb un acte de la CUP o de Junts pel Sí o no sé què, que tots som de la mateixa cosa i intervindre allí perquè tots som iguals, però precisament la gent d'esquerres on hem d'anar és a la frontera on hi ha la gent que encara no ho veu clar, la gent que encara pensa que el federalisme és una possibilitat, o la gent que senzillament diu que la independència no condueix enlloc, no? Llavors és aquí on hem de treballar, guanyar aquest 5, aquest 7, aquest 8, aquest 10%, i la feina que tenim nosaltres és aquí, ens hem de situar en aquest lloc. Jo us ho he dit abans, jo estic al procés constituent perquè des d'un primer moment s'ha situat en aquesta frontera, no? I no fem actes de cofoisme de dir no, és que som els millors, no, ni els millors ni els pitjors, és a dir, anem a guanyar aquest tant percent de gent que encara no ha vingut cap a la causa, no? I què faran ells o què deixaran de fer? No sé, jo penso que també estan improvisant molt i fins ara l'única arma ha sigut la por i el no contestar, vull dir, l'Estat, fixeu-vos, el que fa és senzillament no contestar i deixar que el tema es podreixi. Això no és un tema que hagi inventat Espanya, a l'Amèrica Llatina això ha passat sempre. Quan hi ha hagut una guerrilla, quan hi ha hagut un grup opositor que ha aconseguit posar contra les portes el govern diu, bueno, doncs ara negociarem. Hem començat a negociar i em vaig trobar una negociació així ja passa amb els zapatistes. Van dir, bueno, ara negociarem i a veure què passa. Llavors els van rebre un dia i els van dir, doncs mira, ara la següent tanda de negociació serà d'aquí 6 mesos. Clar, l'Estat té tota una sèrie de recursos que els fa servir per la seva gent i aquesta gent està alimentada, té electricitat i no sé què. Però els representants dels zapatistes o de qui sigui tenen una sèrie de gent que no té ni llum ni aigua ni té absolutament res. Diu, ara 6 mesos més, hòstia, doncs això és molt llarg esperar 6 mesos més. I l'Estat el que fa, el que està fent és això, senzillament no contestar, ignorar, però hi ha una cosa i penso que d'aquí 100 anys s'haurà de fer. En cada poble haurem de fer un monument al Partit Popular, perquè ha sigut un generador d'independentistes brutal. Ni l'esquerra, ni la CUP, ni la CAP, ni res. El PP és qui ha generat més independentistes i cada vegada que obren la boca hi ha un autobús més per anar a Barcelona a fer qualsevol cosa. Esteu d'acord amb mi o no? I algun dia, històricament, els hi haurem d'agrair, perquè això no té així. Jo crec que l'Estat ha de començar a fer-ho. Hi ha molt de gent. En principi ho deixaríem aquí, perquè el Carles ha d'agafar el tren i si no, no començarà. I bé, moltes gràcies a tothom per haver vingut i ja anem informant dels propers actes que fem aquí al setembre.